Hotels, creuers, vols, cotxes, trens, ferris, visats. Armageddontours.com. El proper 11 de desembre culminarà el procés participatiu engegat a l'inici de la capital de la cultura catalana amb el cant conjunt de la nova cançó Tortosa per part de 180 alumnes d'11 escoles, 7 cors i la banda municipal de música sota la tutela del seu compositor Artur Gaya i Quico Celi, el Noi i el Mut de Ferreries. Durant els darrers mesos, diversos centres educatius han treballat la melodia i analitzat la lletra de la cançó. Ara, tot aquest treball es posarà en comú l'acte final del projecte Cantem Tortosa. Ho explica el regidor de Cultura, Enric Roig. Un projecte participatiu que compta amb les corals i escoles, ja que des de que van presentar l'himne, al mes de maig es va iniciar tot un procés pel qual les corals de Tortosa i les escoles de primària tenen l'himne a les seues abast per tal de poder aprendre'l i poder treballar-lo a les escoles, des d'aquí a les corals. Evidentment, agrair la voluntat que tenen de tant per difondre este, diguéssim, llegat que quedarà a la ciutat, que és l'himne Tortosa, i també els centres escolars, equips directius i directors, per la feina, els mestres, per la feina que fan a l'escola en quant al tema de promocionar i per tant, que els xiquets facin una tasca educativa al voltant d'un himne tan bonic com és l'himne Tortosa. La coordinadora de la cantada coral, Maria Lombard, ha explicat que el repertori del concert inclourà diverses nadales, en les quals s'aniran alternant les diverses formacions participants i acabarà amb el cant conjunt de Tortosa, l'himne de la capital de la cultura catalana. Començarà el concert en dos nadales, Ara és Nadal, d'un grup català que es diu Lexus, i Estimo el Nadal, d'Antoni Tolmos, perquè fa els cors mixtes. Hem buscat un repertori que ja la banda municipal tenia en programa i farem la Gran Jota Tortosina, interpretada per tots els cors i acompanyada per la banda municipal. Després farem Sant Josep va buscar foc, que també és una cançó d'aquí, de Tortosa, i després cantarem les Jotes de Picadillo juntament en los Quicos, los cors i la banda. I al final d'aquest concert s'acabarà en Tortosa, l'himne de la capital de la cultura, que s'interpretarà per tots els cors infantils, los nens de les escoles, los Quicos i la banda, tothom. I llavors en aquest moment també serà el bon moment per a que tot el públic pugui cantar l'himne de Tortosa. La cantada coral serà a partir de les 6 de la tarda al pavelló municipal de Ferreries amb entrada lliure fins a completar aforament.